herramientas digitales, la tecnología es muy importante, y más aún para nosotros que muchas veces tenemos que acceder a ciertos trámites online que hay que hacer. Jo tot això de les noves tecnologies ho trobo bé, perquè després nosaltres ara ens trobem amb una cosa, les caixes, bancs, vas al supermercat, ja es paga amb el mòbil. Jo tinc nens que tenen, els petits tenen 7 anys, i jo els hi pregunto, i com es fa això? M'ho expliquen i tal, però jo a vegades pues, no en casco ni una. Principalmente, si tengo una necesidad, no solamente para mí, sino en el ámbito familiar, entonces yo recurro a esta, al buscador. El pla d'acció contra la bretxa digital és un pla d'àmbit estatal, es fa a totes les comunitats autònomes, i aquí a Catalunya el gestiona la Generalitat per tal de mirar de formar o d'oferir alfabetització digital a la part, a aquella part de població més necessitada. S'adreça especialment al col·lectiu de persones majors de 65 anys i es durà a terme a tot el territori català, bàsicament a través dels punts TIC que tenim distribuïts per tot el territori. Estic aprenent, ja fa un temps, estic aprenent perquè la veritat és que si no ens posem al dia, malament. Perquè això pels joves, perfecte, però nosaltres ens han de donar un curset de reciclatge, jo sort en tinc dels fills. La informàtica, la tecnologia és una herramienta muy amplia. En mi caso tengo 73 años, yo le veo difícil, no, todo está en poner interés. Es como mi sueño es aprender a hacer páginas web.